Amb el Joel de Linyola. Bojan, com estàs? Bona nit. Bona nit. Què passa, que has trucat les boles per tornar a allò que ja coneixes, Exactament. Els teus exequips, dos exequips, a Milà, al Barcelona i també contra el Celtic de Glasgow. Il·lusió especial? Sí, evidentment. Per mi, jo crec que era el millor grup que em podia tocar. Sí. El més desitjat, evidentment que no entrava als meus plans, perquè era una cosa que havia de ser pues molta casualitat, però bueno, gràcies a Déu ha passat. Jo crec que per mi, evidentment, que és un grup molt especial i que espero poder disfrutar-lo. Encara sents coses o encara et fa especial nervis, per exemple, tornar al Camp Nou? Lògicament, que el fet de tornar al Camp Nou, pues no nervis, però evidentment que són sensacions pues molt especials. Les tindré quan vingui, les tindria sempre quan vingués al Camp Nou, evidentment. Vaja, això segur que és un tema personal, no?, que dius que és el millor dels grups, però clar, esportivament, que et toqui el Barça és que et toqui un dels cocos. No, a veure, evidentment, esportivament, jo crec que qualsevol equip que li toqui el Barça qualsevol equip volia evitar el Barça. Però bueno, ja et dic, jo crec que inclús aquí l'afició també tenia moltes ganes de que toqués el Barça, perquè tots els anys els hi tocava el Madrid i estaven molt il·lusionats amb que els hi toqués el Barça, i per ells també segur que serà una festa. Serà un partit de Champions, un partit molt, molt atractiu, i que ja et dic, que evidentment que lluitarem, farem el nostre partit, però que també l'intentarem disfrutar al màxim. Mira, ara ens ho deia el Ricard Torquemada analitzant el teu equip, l'Ajax, que serà un bon partit, que és un equip amb una miqueta de marca Barça, també amb De Boer. Això sí, ens deia que us veu encara una mica tendres per competir a nivell top a Europa. Ho veus així, també? Bueno, som un equip molt jove. I també no hem començat massa bé ara a la Lliga. Però jo crec que hi ha molt potencial, hi ha molta qualitat per a aquests partits contra el Barça, aquests partits grans, normalment la gent se creix, la gent dona el màxim d'ells i bueno, lògicament que no estem al nivell del Barça, però tenim jugadors, ja et dic, de molta qualitat, que també estem al mes d'agost, és un mes, tot just acabem de començar, i que estem agafant la forma tots plegats i que ja et dic que intentarem competir al màxim de bé. I aquest estil Barça, perquè m'entenguis bé, no vull dir que la gent copiï d'altres equips, però això que ens deia el Ricard, d'un futbol també, un futbol de toc, un futbol que busca sempre ser ofensiu, que busca l'espectacle, t'hi has sentit una miqueta reflectit aquí a l'Ajax com el que jugaves abans al Barça, per exemple? Sí, sobretot a nivell d'entrenament, el raonament que ells tenen, com entrenen, és molt... Vull dir, no té res a veure, per exemple, amb el que està acostumat aquests últims 2 anys, sobretot aquest últim any allà a Itàlia, no? I això, evidentment, que s'assembla molt més a el que jo havia fet des de petit, des de les categories inferiors. Què vols dir més? Rondos, per exemple, que no el que feu a Itàlia? Sí, és tot molt més en pilota, són jocs de posicions, són espais curts, espais reduïts, poc temps però molta intensitat, ja et dic, poca tàctica, mirant més a nosaltres que no a l'equip rival, ja et dic, és molt semblant a el que té el Barça, lògicament. Ara, quan et veiem jugar, per això et veiem més escurat a la banda, almenys en aquest inici de temporada amb l'Ajax. Estàs còmode? T'agradaria anar-te'n una miqueta cap al mig? Estic jugant en una nova posició a la banda dreta, jo no sóc extrem, però bueno, és el que t'he dit ara, no? També tot just porto un mes aquí, jo crec que també m'he d'anar adaptant al sistema. Estic content, al final l'important és jugar, l'important és tornar a agafar el ritme de partits i buscar la posició que més a gust em troba, que és per posicions centrals, no? I el Barça del Tata Martino has tingut temps de veure algun dia? Sí, he vist partits, he vist els de la Supercopa. Jo veig que el Barça, igual ofensivament com sempre, amb molta qualitat, amb molt potencial,
I defensivament pues, sembla que han recuperat, sembla no, es veu que han recuperat una altra vegada aquella intensitat a l'hora de robar la pilota. Jo veig un equip que molt competitiu, com ha sigut sempre. Doncs un plaer parlar al Club de la Mitjanit amb el Bojan Krkić. Avui, aquesta temporada el tornarem a veure al Camp Nou, amb el seu Ajax en aquest grup, on ja hem analitzat el Milan i també a l'Ajax. Bojan, moltíssima sort aquest any i ens retrobem aviat. Bona nit.